Gràcies a la nostra experiència en virologia i en l'estudi del sistema immunitari, hem pogut posar en marxa nous projectes per estudiar el SARS-CoV-2. Això ens ha permès estar al capdavant de la lluita contra aquest virus. Amb el Barcelona Supercomputing Center i el CRESA, el Centre de Recerca en Salut Animal, amb el suport de Grífols, estem tirant endavant aquests projectes amb l'objectiu de desenvolupar vacunes i noves teràpies contra aquesta pandèmia. Tots els candidats a vacuna que estem desenvolupant en aquests moments al laboratori ens seran útils per entendre la virologia i la immunologia del coronavirus. De fet, com més vacunes tinguem, més oportunitats tindrem de lluitar contra una nova pandèmia, contra un nou atac de coronavirus a l'espècie humana.